Vicent, estàs escoltant la tronada? No caurà pedra. Tenim assegurada la collita? No, Maria, no. Ara mateix vaig a la Unió i l'assegure. No espere més. Ja pot assegurar la seva collita en totes les oficines de la Unió o a través del telèfon 963530036. Maria, ja he contactat la pòlissa. Ara ja podem estar tranquils. Assegure la seva collita per la Unió de Llauradors. Assegure la seva tranquil·litat. És un missatge de la Unió de Llauradors, la Unió de Uniones i l'entitat estatal de seguros agrarios, ENESA, del Ministeri d'Agricultura i Pesca, Alimentació i Medi Ambient, MAPAMA. La Unió demana al Seprona que investigui l'espoli d'oliveres centenàries a Sant Jordi. No és la primera vegada que passa, però estaria bé que fora l'última que es produeix un espoli d'arbres monumentals a la Comunitat Valenciana. En esta ocasió ha sigut a una finca de Sant Jordi, al Maestrat. És moment perquè el Seprona investigui en tractar-se d'arbres centenaris i faça complir la llei de Patrimoni Arbori Monumental de la Comunitat Valenciana que protegeix la pràctica d'arrencada i transport d'arbres monumentals. Una llei que protegeix els exemplars de qualsevol espècie arbòria existent a la Comunitat Valenciana que igualen o superen un o més dels següents paràmetres: 350 anys d'edat, 30 metres d'altura, 6 metres de perímetre de tronc, mesurat a una altura de 130 centímetres de la base o 25 metres de diàmetre major de la copa, mesurat en la projecció sobre el plànol horitzontal. La llei va ser pionera en tot l'estat espanyol i aprovada per unanimitat en les Corts en 2006, fruit del consens polític que reflecteix l'acord social que existeix al voltant de la necessitat de protegir i conservar aquests arbres singulars. No obstant això, encara està pendent d'aprovació malgrat el temps transcorregut. El secretari general de la Unió, Ramon Mampel, denuncia que es tracta d'un negoci especulatiu amb éssers vius, amb monuments vius que no se sap ben bé si sobreviuran a l'arrencada i posterior trasplantament. Les oliveres formen part important de l'economia i el paisatge de moltes de les nostres comarques. Arbres centenaris, mil·lenaris en molts casos, que formen part del patrimoni històric, cultural i vegetal de molts pobles de la Comunitat Valenciana.